I és un projecte que em sembla extraordinari. Quan venia cap aquí pensava que ojalà ja el tinguéssim fet, perquè a mi m'encantaria també escoltar les reflexions de col·leccionistes d'èpoques anteriors, que segur que serien fantàstiques. I estic convençut que va canviant els arguments, canvien les motivacions, canvien totes les maneres de fer, no? Per tant, tot aquest diàleg amb l'art té un interès molt gran de situar-lo en una cronologia, i em sembla fantàstic que la universitat s'ocupi de poder, des d'ara, arxivar aquests testimonis de col·leccionisme o aquests testimonis de col·leccionistes. No d'un col·lectiu, sí d'una tradició. En el meu cas, crec que sóc especialment rar en la mesura que no tinc cap de les característiques que consoliden la possibilitat de fer una col·lecció, perquè la col·lecció la començo als 14 o 15 anys, la qual, per tant, no ve de cap èxit, diguem, de tipus financer, ni de tipus social, ni de tipus econòmic. No hereda de la família res, per tant, està fet ex novo, i evidentment tracta de qüestions molt contemporànies, i per tant, és tot ell una cosa que s'ha d'explicar probablement des d'un altre sentit, no? De fet, no col·lecciono obres, sinó, com deia Herbert, col·lecciono formes de pensar, així que tinc la impressió que en aquest moment l'art, tot el segle XX, des de Malevich, probablement, i d'això m'agradaria parlar-ne una mica, l'art té com a motor les idees. Així que jo em faig meva aquesta proposició, i la meva col·lecció és una col·lecció d'idees, de pensaments, de compromisos, que res tenen a veure probablement amb la tradició aquesta de la burgesia, però sí que té a veure amb una tradició d'un pensament europeu que des del manierisme fins actualment ha posat el subjecte en primera dimensió. No? D'aquesta manera, la col·lecció també té la meva, el motor de les idees. No? I en aquest sentit tracto de simetritzar el que li passa a l'artista amb el que ens passa a nosaltres. Malevich, quan a principi de segle fa el quadrat negre, el que fa és una cancel·lació de la història de l'art, no? És a dir, el que està dient, i ja n'estem cansats, de que la pintura serveixi al poder. Per tant, cancel·lo la pintura, borrant-la i convidant els col·legues i el futur a dir: pinteu la pintura, però no pinteu el poder. Immediatament després apareix Duchamp, que és l'altra gran figura, que a mi em sembla que llavors Duchamp, a més, ens convida a una altra cosa. I seguint Malevich, em sembla, és qualsevol cosa pot ser art a condició que tu l'assenyalis com a obra d'art. Això crec que torna a ser un altre tema que m'interessa molt. I acabem el segle, un segle caigut, un segle a la deriva, un segle de dictadures, un segle tremendo, el segle de l'Holocaust, després en parlarem d'això, que inclús em fa pensar que si és possible fer poesia després de l'Holocaust, no? I per què els artistes treballen d'aquesta manera que la gent creu que és un descrèdit o que neguen inclús la història de l'art. Ve la figura d'Andy Warhol, que em sembla que amb això cancel·la una mica el segle, el dir no solament borrem la història de l'art, no solament qualsevol objecte pot ser art, sinó l'art es pot, diguem, entre cometes, democratitzar, ser un producte de consum. Per tant, que no és una banalització, Bé, la meva col·lecció està impregnada
d'aquests elements que estic citant. Per tant, idees com a motor de la meva col·lecció, pensament i un compromís determinat. Mai hagués pensat que estaria aquí davant d'aquesta càmera com a col·leccionista. Seria l'últim que pensaria durant tota la meva joventut. Soc un professional de la imatge, de la comunicació, del disseny i, per tant, no m'imaginàvem això, no? El que passa que no solament amb l'art plàstic, amb les plàstiques, sinó també amb altres conjunts, he tingut molta curiositat, he tingut psicoanalíticament, aquí sí que és important, probablement una idea d'acumulació, una mica un síndrome, no tant de Diògenes, però un síndrome de trobar tresors amb coses que vaig guardant, no? Jo tinc a baix 450 caixes sense obrir, que és un tresor, no? Imagina el dia que començo a obrir, cada caixa és immensa, no? Llavors, això, aquests tresors que jo vaig guardant i que van apareixent, és part primer d'un problema més aviat que d'un trauma, diria jo, no? No tinc la impressió que jo pugui ser mai anomenat col·leccionista. Per cert, que és una paraula que no m'agrada gens, no? Però tampoc m'agrada cap de les paraules que s'usen en el món de l'art. Crec que el món de l'art té poca capacitat d'inventar-se algo més atractiu, perquè dir-los galeristes, els que actuen com intermediaris entre això, també em sembla una paraula lletgíssima. L'única que és bonica és artista. Però fins i tot artista té un punt de bobó, té un punt de bohemi burgès que la fa ridícula, també, no? És a dir, que jo crec que hem de reinventar la manera de denominar tot això. Crec que és un món poc que evoluciona poc. Una col·lecció no és tant el que tens, no és tant el que tens, sinó el que et falta. Això del punt de vista psicològic és això. I un col·leccionista no és tant col·leccionista pel que té, sinó pel que li manca. Així que la gran perversió d'aquesta jugada, està molt ben estructurat, la gran perversió és que no té final. No té final. I llavors, i de fet, té un principi fosc, perquè és impossible, quan jo començo de molt, molt, molt jove, a tenir imatges, perquè l'evolució és fantàstica. Clar, podreu pensar, un nen de 16 anys com podia comprar obres d'art, no? Em semblava tan llunyà la possibilitat de posseir un objecte que em semblava, doncs, ja inútil atendre'l. I, en canvi, tenia una fascinació per l'art. I aquesta fascinació, doncs, del punt de vista, diguem, de com fer memòria, de com posar ordre, de com classificar-ho, era, doncs, tenir el catàleg o tenir la invitació, que no la tenia perquè tampoc me les enviaven, però que l'agafava a la galeria, o tenir, bàsicament, el pòster. En aquella època, les exposicions es feien amb pòsters i els museus també treballaven amb pòsters. He visitat molts museus per tota Europa, Amèrica i per molts països, i aleshores, clar, jo tornava amb el trofeu, que era el pòster d'això. Per tant, amb els meus viatges sempre anava un tub, que era el tub que servia per col·locar els pòsters. I com que hi havia bastants, anava acumulant això. Llavors, jo ja em trobava satisfet, perquè llavors a la meva habitació a casa, doncs, desplegava els pòsters, els tenia que canviar perquè ja no hi cabien. Ja va començar a sentir-me col·leccionisme quan vaig omplir l'habitació i segueixo comprant pòsters, o me'ls regalaven, o me'ls signaven. Passaven moltes coses, llavors. La gent era molt generosa, hi havia una proximitat interessant, i també els museus em van permetre tenir una gran col·lecció de grans artistes. És a dir, que els meus Picassos i els meus Dan Flavins i els meus Brancusis originals són en pòsters. Clar que tot això no s'esgota en si mateix. I llavors hi ha el gran pas de que, bé, vas creixent i un dia veus una cosa, un art print, que dius, home, està al teu abast perquè comences a treballar. També en aquella època hi havia bon treball.
I des de molt joves podia treballar fantàstic, sobretot les activitats més pioneres, doncs, com les que jo em dedicava, no? Tenien la capacitat de ser molt atractives i ja treballaven fàcilment, no? Aleshores, que comences a caure amb la, no temptació, sinó amb un creixement, lògic, és l'art print. I arriba el dia fatal que comences a dir, pam, una obra original, no? Ostres, clar, que és un artista de la teva edat, que el coneixes, que no sé què i tal, però ja has entrat en un món determinat, no? El Joseph Beuys deia que Kunst igual a Capital, l'art igual al capital. És a dir, si és una culminació financera, però no és una culminació estètica ni és cap obligació. Jo coneixo gent amb molta sensibilitat per l'art, amb una gran emoció, amb el que en diuen la passió per l'art, que evidentment no tenen una sola obra, perquè evidentment no disposen dels recursos, per tant, amb el capital és, i compta molt amb aquesta culminació. Però vull dir que el que posa, el motor que et posa en acció després és el capital que et permet fer les coses. Però evidentment jo també puc demostrar que un capital no fa falta ser molt gran, sinó que pot ser d'un professional, perquè si estàs atent al moment, a l'artista i estàs connectat dins d'aquesta textura que formen, doncs, una societat que és molt petita i molt endogàmica, doncs hi arribes igualment. El que no es pot fer és pensar en que jo ara puc comprar, doncs, el crit del Munch, no? Vull dir, això és una tonteria. Ja la meva desig és veure'l, és disfrutar-lo. En canvi, ser absolutament modern o contemporani i comprar-me el que significa el crit avui. I jo, la meva col·lecció està plena, doncs, de crits, de Munch, d'artistes que probablement d'aquí 100 anys representin el mateix que va representar el crit de Munch. Però això són apostes personals, no? L'art ha estat decisiu per mi, amb la meva formació personal, però no solament, insisteixo, les arts plàstiques, perquè no és una illa al voltant d'un desert o una palmera, un oasi al voltant d'un desert el que jo tinc amb l'art. És que a mi no m'agrada l'art contemporani, m'agrada tota la contemporaneïtat. Tota, sigui arquitectura, sigui disseny, sigui música, literatura, sigui paisatge, sigui persona, sigui marca, sigui moda. És a dir, estic molt implicat amb el món contemporani i és una decisió meva. Per tant, les arts plàstiques es fan més evidents perquè ocupen molt d'espai, cosa que quan vaig començar no ho sabia. És que un quadre demana metres cúbics, demana una col·locació, demana un lloc, i aquest és el drama que acompanya a la qüestió de l'art. L'art està molt mal exposat a tot arreu. Hi ha gent que conviu amb l'art a casa seva, i penso, bueno, però això és una banalitat total. O hi ha gent que el té com a targeta de visita al rebedor, no? Vull dir, o hi ha gent que el té com a un símbol d'estatus. Bueno, doncs clar, l'art té... Quan l'artista el pinta en un lloc, quan s'exposa és un altre lloc, quan es té ja és un lloc definitivament lamentable, no? Llavors, hi ha aquest tipus de problemes, per tant, es tenia que anar molt en compte. Molt pocs són els recintes que aguanten això. Aquest ha estat també una de les meves tragèdies personals, tenir tants anys l'obra tancada sense poder-la veure, no? Perquè jo personalment visc sense obres d'art, no? Visc molt portàtilment i d'una manera molt, molt senzilla en aquest sentit, no? L'art ha estat molt important per la meva percepció i formació personal i inclús per la forma de mirar la realitat. És a dir, no és la realitat que m'ha ensenyat a mirar l'art, sinó a través de l'art estic veient la realitat. És extraordinari, per exemple, com la fotografia contemporània m'ha ajudat a percebre, doncs, la manera de mirar.
tant l'escola de Düsseldorf amb la Candida Hofer o el mateix Thomas Struth o per citar el Gursky, no? És a dir, aquestes mirades que tenen m'han ajudat moltíssim, però ho diria de tots, eh? Vull dir, per tant, ara quan vaig pel carrer tinc una mirada molt, molt contemporània i molt fotogràfica, sé mirar més que abans. Això la pintura no ho ha aconseguit tant, però la fotografia ho ha aconseguit molt, la fotografia i el vídeo. La influència ha estat tan alta que, evidentment, tota la meva contemporaneïtat que et citava abans, jo crec que tenia una finalitat ja espiritual, que era sentir la meva època. És a dir, Paul Éluard diu que il faut être absolument modern, s'ha de ser absolutament modern si vols viure la teva època, no? Em resultaria estrany potser col·leccionar art del passat, no? Que em resultaria una operació ja més excepcional. Però fer el que faig jo ho trobo normal, molt normal. I aleshores dic, sentir la meva època, entendre diferents formes de pensar, dialogar amb el present, tenir una experiència estètica, desenvolupar una sensibilitat determinada, hi ha un DNI o un ADN que conformen això, i no et negaré que hi ha una aventura intel·lectual. Les obres tenen un concepte darrere, és a dir, que no estan formalment, és a dir, no apel·len a cap de sentiments del bon gust, sinó apel·len a pensaments bastant profuns, no?, en general. Hi ha una gran varietat d'això i, per tant, pots fer moltes tesis sobre la col·lecció. La tesi que en aquest moment es va construir l'any 2007, que va ser la primera, és la tesi de la tragèdia i la banalitat. Per tant, no solament de la tragèdia, és que el diàleg que hi havia entre un Cunelis i una Vasconcelos, doncs, era un diàleg de tragèdia i banalitat. O el que hi havia entre un Jeff Koons i una obra del Per Barclay, doncs, és un altre diàleg tràgic, banal. O el que hi havia entre l'Àngela de la Cruz i el Damien Hirst, bueno, Damien Hirst ja és un cas més extraordinari, perquè Damien Hirst reuneix en si mateix tragèdia i banalitat, és a dir, és per mi la síntesi perfecta d'aquesta tesi, no? I aquesta tesi de tragèdia i banalitat, home, es deu a la Menéndez y Gras, que és la curator que vaig triar per la primera exposició quan vam veure la llum. I ella va fer una tria que s'ha posat com el cànon de la meva col·lecció, però res té que veure aquesta tria amb el total de la col·lecció. Va trobar amb el subjecte col·leccionista el que ella diu lines in all directions, línies en totes les direccions. Va trobar, en paraules ja de tots, cartografies de l'art que explicaven coses molt diferents. I això és el que més li va interessar. Llavors, en comptes de tractar un sol tema, que podria haver tractat un sol tema, la tragèdia, perquè la col·lecció, evidentment, neix amb el cas d'Auschwitz, bueno, amb l'episodi més cruel de la història de la humanitat del segle XX, junt amb altres episodis africans més desconeguts, però és un cas molt clar, i pràcticament acaba el SIDA. És a dir, d'Auschwitz al SIDA, doncs, Déu-n'hi-do, el que l'espectador pot esperar. Però, clar, hi ha una altra línia que assenyalaria l'evolució de la societat respecte al progrés de l'estat del benestar, per exemple, no? O una altra que correria al voltant del tema de la qualitat de la vida o de l'espectacle o de la banalització mateixa, no? És per això que ho va trobar interessant, jo crec, organitzar aquests dos temes que cridaven molt l'atenció, perquè ella mateixa creia, i ho comparteixo també, que vivim en un món on lo banal i lo tràgic es confonen, i que és molt difícil desxifrar lo tràgic de lo banal de lo tràgic. I aleshores, aquest és un tema que és evident que és això. Constantment estem veient en un diari mateix de paper, doncs que en una banda estem veient una matança a Síria i al costat un anunci de Prada, tan tranquil. Gires pàgina i trobes amb el mateix, veus un cas flagrant de drets humans i al costat hi ha un episodi de Dolce & Gabbana. I penses, com pot ser que el mateix producte incorpori aquest tipus d'això? Com els requeriments del consum
pel mateix lector li informen d'una cosa i simultàniament d'una altra. No és això tràgic i banal o banal i tràgic al mateix temps? Sí. Però qualsevol altra comissària o comissari que fos de la col·lecció podria extreure dels meus arxius una altra tesi. M'he conduït sempre en aquest sentit amb la formació que tinc i sense preocupar-me massa, simplement deixar-me portar per mi mateix. Potser m'he equivocat perquè... Bueno, no m'he equivocat molt. Perquè si ara comencés a col·leccionar, o si fa 10 anys que col·leccionés, la meva col·lecció seria probablement la millor. Però no ho pot ser perquè fa tants anys i he començat tan aviat que no sabia... Era un analfabet. És a dir, em portava altres coses. Per tant, hi ha una part de la col·lecció que, evidentment, un dia farà gràcia ensenyar-la per saber els meus inicis, les meves afinitats inicials, no? Perquè és una col·lecció, jo crec que és més testimoni d'una època, que no pas una col·lecció orientada cap a un objectiu determinat, no? I després, home, diem-ho clar, és molt més senzill col·leccionar coses acreditades i homologades per les estètiques contemporànies, vol dir coses d'altres èpoques, que ja hi ha el filtre de la història, que hi ha el filtre del que sigui, hi ha el filtre del crèdit. Doncs pensa que jo estic jugant en un lloc d'un absolut descrèdit. Els col·leccionistes d'art contemporani som la gent més desacreditada que hi pot haver, perquè la gent no presta crèdit a allò que no ho veu segur. La gent considera això una història estranya, no? Perquè la gent no creu en allò que no coneix i, per tant, no tenim cap crèdit. I menys amb l'art del segle XX, que es tracta d'un art que ha negat la història de l'art, i que, d'alguna manera, tota la història de l'art del segle XX, pràcticament tota, tracta de la negació de la mateixa història. Fixa't tu, llavors, si ens trobem davant d'un episodi, diguem, que crea sospita i crea allunyament de la...